Agricultor. En AgroSaporte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Acudim així al temps de magazín a Telesafor. Recorde que també es poden acompanyar a través de la web telesafor.com. Avui ens anem a ubicar en un escenari històric de rellevància de la nostra comarca, de la Safor Baidina, com és el monestir de Santa Maria de la Baidina, ubicat en Simat. Tornem a parlar, segurament si ens acompanyen cada dia o solen veure'ns en el temps de magazín, sabran que en aquest monestir són moltes les activitats que es desenvolupen. Una d'elles es du a parar del grup Arca, que ja han estat presents així en el nostre programa. Doncs bé, ha anat també el primer cicle de conferències sobre la història medieval, la Corona d'Aragó, que tornen a organitzar una segona edició. Per avançar, temàtiques, s'arranca el pròxim dia 11 de febrer i s'allargarà fins a l'11 de novembre. Així és que tenim una excusa perfecta, encara que no fa falta, per a visitar el monestir amb aquestes xerrades. Per exemple, Ars Amandi i l'educació sexual que s'oferia a les escoles valencianes durant l'edat mitjana. Quines eren les condicions de vida de les vídues i les persones d'edat avançada en temps medieval o presència de valencians i catalans a l'Atlàntic tardo medieval. Altres temes, l'època del califat, Omeia d'Al-Àndalus, i també les diverses llengües en contacte existents al Regne de València durant l'edat mitjana, com el valencià i l'aragonès. I no només les temàtiques són interessants, sinó que també les persones que ofereixen aquestes xerrades, conferències, són de primer nivell, podríem dir. Anem a parlar de tot això amb els convidats que ens acompanyen. Ja saben, Grup Arca sol visitar-nos, Frederic Aparís. I Frederic, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Gràcies de nou. És un plaer sempre tornar a veure'ns en este raconer del temps de magazín per a parlar d'aquesta part de la nostra història, no? I en parlar del monestir de la Baidina, el monestir de Santa Maria i la Baidina, perquè tot aquest cicle, i no només aquest cicle, sinó moltes activitats que es desenvolupen al monestir, allà està, organitzant i recolzant la mancomunitat de municipis de la Baidina, i ens acompanya el seu vicepresident, Josep Antonio Verola. Molt bona vesprada, Josep Antonio. Hola, bona vesprada. Suposo que un gust, no?, veure ple d'activitat el monestir, Josep Antonio. Sí, clar, veurem, vam veure un impàs després de tot allò que va passar uns anys, va haver un impàs que no hi havia activitat, i ara veure que s'estan fent activitats organitzades a més per la mancomunitat, el que vol dir organitzades per els pobles mateixos de la Baidina, que acudeix al públic de la Baidina i que estan tenint èxit, doncs sí, és un goig. Segon cicle, arrenca l'11 de febrer, Frederic, dèiem que ja el primer... La xerrada anterior ja comentaves, sí, sí, estem preparant ja el segon cicle, vam dir, quan ho tinguis tancat, te'n vens així, ens ho comptes, perfilat des de febrer
fins a novembre, no? Són les xerrades. Tenim un xicotet descans durant els mesos d'estiu. Normal. Perquè això, hi ha vacances, però la veritat és que religiosament cada mes hi haurà una xerrada que hem tractat des del grup Arca, que tindrà, com en la primera edició, les diverses sensibilitats i diverses variables. Vull dir, hi haurà gent de prestigi internacional, hi haurà gent jove, hi haurà gent consolidada, hi haurà paritat, hi haurà equilibri dins dels territoris de l'antiga corona d'Aragó, i per tant hi haurà diversitat temàtica també, de manera que la gent se trobarà amb un cartell que vaja, jo crec que pega un esclafit. Així. Està realment equilibrat i atractiu. Parlem de professors, investigadors, ara parlarem, no?, del perfil de cadascun, fer el repàs. Sempre dissabtes de vesprada per a facilitar l'assistència a la gent, perquè recordem, són portes obertes fins a completar aforament, i dissabte vesprada facilita, no?, l'assistència. Bueno, jo crec que és una de les bondats d'aquest conveni que tenim entre la Mancomunitat i el Grup Arca, i una dels eixos de la Mancomunitat, no?, en aquesta etapa, que és intentar que les activitats que es fan al monestir vagin fins i tot fora de les portes del monestir, no? I en aquest sentit jo vull destacar que totes les activitats que organitza conjuntament amb la Mancomunitat el Grup Arca continuen després fora del monestir, siga amb sopars amb els convidats, siga amb l'allotjament dels estudiants, en el curs, que si de cas en parlem després. Vull dir, intentem que això tinga un impacte més enllà dels murs del monestir. Clar, és important, per això es treballa. Anem a fer referència i després parlem de la importància de aquesta organització, aquesta coordinació per a omplir d'activitats l'ús que es fa del monestir gràcies a aquest conveni entre la Mancomunitat de la Vall d'Igna i la Conselleria. Però anem a obrir ja aquest cicle. Clar, parlem de poesia àrab. Jo crec que això és igual a Josep Piera, que és qui obrirà l'11 de febrer, no? Sí, Josep Piera no és historiador, però ell ha estat l'únic que ha treballat que ha treballat els poetes aràbigo-valencians en una edició que es va fer en els anys 80, i pensaven que era interessant de recuperar aquesta temàtica que molta gent desconeix i per tant està sofrint un coneixement nou per a aquesta gent, i d'altra gent li agrada retrobar-se i redescobrir-ho, no? I, clar, n'hi havia que començar fort i Josep Piera és cavall guanyador, no? Llavors vam pensar que era una bona manera d'iniciar el cicle, sí, amb una figura que, bueno, ja ho vam fer en la primera edició, va triomfar, veure la sala de l'Almàs era de com a gom, la veritat és que era una satisfacció, i esperem que amb este nou inici també omplir la sala. Bueno, així té el curs, centenat lo de professor de la Universitat de València, cos de història medieval. Josep Antoni, vaig fer referència breument, quan va estar així també Frederic, l'anterior xerraeta, d'aquest conveni entre Mancomunitat de la Vall d'Igna i Conselleria per a posar ordre, per dir-ho d'alguna manera, no?, que cadascuna de les parts implicades sapiera quin és el seu paper en aquest donar contingut a aquest continent cultural com és el monestir de la Vall d'Igna. És important. Bé, el primer és que per part de la Mancomunitat hi ha una voluntat, i per part de la Conselleria també, de que el que és el monestir es convertís en un centre cultural de primer ordre. Però un centre cultural de primer ordre, però que estigui arrelat també al més immediat, que són els pobles de la Vall d'Igna. Llavors, a partir d'ahir, és la idea de fer el conveni amb la Mancomunitat. Es dissenya una programació en un contingut medieval molt fort, està un cicle de música medieval que està tenint també molt d'èxit, les conferències d'història medieval. Després hem apostat també pel jazz, perquè està tenint una rebuda molt millor que altres músiques. Creiem que és per la falta d'oferta, és a dir, oferta de música clàssica en podem trobar ací a Gandia, podem trobar a Alzira, podem trobar a Xètiva, però oferta continuada de jazz no. El que hem vist és que venen gent de Dènia, d'Ontinyent, de comarques veïnes a veure jazz, i per a veure música medieval
directament ve gent de les comarques de Castelló, ve gent de la vora del Mansa, dius, ve gent que fa quilòmetres expressament per veure, per veure els grups de música medieval. I això és el que per part de la Mancomunitat i també per la Conselleria es volia fer, una programació de qualitat, amb rigor acadèmic, però que fos divulgativa i que aplegara al comú de la gent. Un projecte ambiciós, i la veritat és que fonaments ben arrelats. Acabes de comentar aquesta música medieval, hem de dir, clar, en el grup Radio Gandia oferim uns premis anuals, el CIM va simbolitzar aquest premi, Mar Aranda va replegar el premi en la categoria de música d'este 2022, però la llista era molt llarga. La veritat és que com a part implicada en el jurat, la cosa estava molt, molt difícil, perquè afortunadament tant la Safor, la Vedina, la comarca tenim molta qualitat. Ens havia quedat 12 de febrer Josep Piera i la pròxima cita Ars Amandi i l'educació sexual que s'oferia en les escoles valencianes durant l'edat mitjana. 11 de març, parlants interessant. Ens podem imaginar quina era l'educació sexual en aquella època que s'oferia i qui es parlava d'aquest tema? Pues Rosana Cantavella és professora també de la Universitat de València, del Departament de Filologia Catalana, i parlarà precisament d'això, no? Per trencar alguns tòpics, confirmar-ne d'altres, no? La idea bueno, per començar les escoles, no? Vull dir, pareix que a l'edat mitjana no hi havia escoles, doncs sí, hi havia escoles municipals, hi havia escoles catedralícies, i fins i tot llogarets tan rurals com Sueca, per exemple, podia tindre la seva escola. Però una qüestió d'actualitat, com és l'educació sexual, doncs ja estava present a l'edat mitjana i utilitzava uns canals de comunicació propis, específics, sobretot per via femenina, per a diguem-ne la formació en aquesta matèria. Bueno, ahí també podem portar sorpreses, perquè moltes vegades quan parlem de l'edat mitjana diem que tampoc era tan oscura, sí, n'hi havia moments, però que moltes vegades està aquest tòpic de... No, en realitat, poca fosca. Jo sempre ho resumís, i no vull que estiguem, perquè així és un meló que millor no obrir, no? Però jo ho resumís en la idea de que totes les coses negatives, tots els tòpics que se li atribueixen a l'edat mitjana no són de l'edat mitjana, sinó que són d'època moderna. El que passa és que ens els han donat al període medieval. Sí. L'integrisme és d'època moderna. En l'època medieval se deixava fer. Deixem-ho així, resumim-ho així. 29 d'abril és la tercera cita, comenta'ns, amb Verònica Zaragoza. Verònica Zaragoza també és de la Universitat de València, en el seu cas és de la Facultat de Filologia Hispànica, i precisament ara acaba de publicar un llibre sobre les dones Borja, i ella parlarà precisament d'aquest tema, no? Vull dir, de les dones vinculades a les famílies nobiliàries, la família Borja, i com, vull dir, més enllà dels noms coneguts, Maria Enríquez, donar a conèixer altres figures femenines. Continuem en aquest cicle, el segon cicle, 13 de maig, encara continueu fins que arribi l'estiu. El 13 de maig, una altra proposta, condicions de vida de les vídues i les persones d'edat avançada en temps medieval. Un caràcter social molt present, no? En esta... Sí, perquè a veure, els temes d'economia solen ser durs i, vull dir, resulten escassament atractius, no? I en aquest sentit sí que hi ha un predomini de la perspectiva social, encara que després comentarem altres participants que tenen una mirada més econòmica, no? Però en el cas de Mireia Comas, de la Universitat de Barcelona, que és qui farà aquesta xerrada, doncs ella és especialista precisament en aquest segment de la població femenina, sobretot d'edat avançada, i ens presentarà precisament el tema de recerca que ella està duent a terme ara mateix com a investigadora principal d'un projecte finançat pel Ministeri, en el que estan investigant això, com se gestionava, se cuidava, se tenia cura de les dones d'avançada edat, quins mecanismes, quines xarxes socials, mecanismes d'aixopluc podien tindre per a...
tindre cura. Ah, i després ens queda una, abans de les vacances d'estiu, me descudes, com dèiem, el 10 de juny, des de la Universitat de Cambridge. Sí, ve el professor Abulafia, el que vull dir, per a introduir el professor Abulafia, cal dir que molta gent desconeix que arreu del món hi ha prestigiosos investigadors que s'han dedicat a la Corona d'Aragó com a objecte d'estudi. Això a la gent del carrer li sol sorprendre perquè dius, però si això a qui li pot interessar? Doncs hi ha bastants, anava a dir molts, potser no, però hi ha bastants investigadors internacionals que s'han preocupat per la història de la Corona d'Aragó, per la història del Regne de València. L'any passat vam tindre a Robert Archer i a Paul Friedman, i enguany un dels que portarem com a, no sé, artistes invitados és el professor Abulafia, David Abulafia, de la Universitat de Cambridge, que ha estudiat precisament el que parlàvem abans, les relacions econòmiques, comercials a la Mediterrània protagonitzades pels mercaders de la Corona d'Aragó. Ah, ens queden tres, setembre, octubre i novembre, perquè el 11 de novembre és la darrera conferència que tanca este segon cicle. Josep Antoni, des del 2015, no? Ha clavat en la Mancomunitat treballant, en la Mancomunitat de la Vall Digna. Clar, com veuries, és una entitat que arreplega, no?, els ajuntaments, en este cas, de les poblacions de la Vall Digna, l'evolució en estos 7-8 anys del que és la Mancomunitat, l'evolució en quant a aquesta gestió cultural, per alguna manera, per a arreplegar la història del territori. Bé, els primers anys va ser d'intentar convèncer a la conselleria de que ell s'havia de fer algo bastant diferent de lo que venia fent-se. Sí. I els primers anys va ser bàsicament això. Va haver una tardor. De setembre a desembre aconseguirem la conselleria, provem a veure què sabem fer. Sí. I va eixir més o menys bé. Clar, les programacions i l'activitat cultural necessita un públic, i el públic es crea. No, a no ser que sigui una cosa molt populista, el públic s'ha de crear, i a la primera no vas omplint. Però des del principi sí que vam veure que hi havia una bona connexió, venia públic, i a la conselleria es va agradar el projecte, perquè clar, no anem allí en les mans buides, s'ha de fer presentar un projecte, s'ha de dir el que es vol fer, i a partir del següent any ja van apostar per fer el conveni i cada any pues, millorant-ho i podem intentar fer alguna coseta més. I, bueno, pulint-ho. Sí, això anava a dir que està fent moltes coses, a més escenari fantàstic, natural, com és el monestir, ubicat encima de la Vall Digna, però en cas pot fer molt més. N'hi ha moltes idees en un calaix, sobre la taula, en el cap... Sí. A part de continuar en aquesta activitat, n'hi ha una part del que és la cultura, l'art, que no estem fent res, diguem així, clar i ras, que són les arts plàstiques. N'hi ha un problema en les assegurances. És que l'administració porta els seus tempos. No podem fer una exposició en obres d'art que costen els seus diners sense una assegurança per si passa alguna cosa allà. És un problema que està a punt de resoldre. Una vegada es resolgui, es podran fer exposicions. Clar, les exposicions temporals estan molt bé, però nosaltres voldríem una exposició permanent. I ahir ja entren creguem nosaltres, autors locals. Tenim en compte que membres de l'equip Crònica, Toledo, era de CIMAT, està Josep Basset, està el pintor Alberola, pintors de taverna, és a dir, n'hi ha suficient autors locals per a fer... Nosaltres no tenim vocació localista, però una secció d'un museu permanent d'artistes locals amb vocació d'una visió global del que és l'art. Això és un projecte que està ahí i que nosaltres creiem que s'hauria de fer per a potenciar el monestir com un gran continent cultural. Sí. I que l'atractiu del monestir siga l'entorn, el monestir, més allò que s'ofereix allà dins. Però conforme es troba actualment l'estat de salut, les condicions en les quals es troba el monestir com a edifici actualment, ja permet acollir tot aquest tipus d'activitats, o caldríem emprendre alguna millora en quant a edifici? Sí, per exemple, totes aquestes activitats les estem fent a l'Almàssera. Sí. A l'Almàssera no fa falta fer cap obra,
n'hi ha que, senzillament que el projecte museístic que hi ha dins, canviar-lo perquè els paravans, hi ha uns paravans enormes, es limiten l'aforament. Perquè clar, es limitem a 130, 140, quan podia, l'aforament podia créixer a 250, 300. Total és moure uns paravans. Per això nosaltres la proposta esta ja ho hem fet des de fa 5 o 6 anys a la Direcció General de Patrimoni i són ells els que ho han de fer. Clar. Nosaltres insistim i tornarem a insistir. Per a pesats però, no serà. Sí, no, sí, però són ells. I després hi ha per a fer exposicions d'art plàstic en el que és el refectori, ja, demà mateix es poden fer. Sí. Després, en la nau de l'església i les altres estances, s'hauria d'adequar, però adequar no de forma invasiva. Estem parlant, per exemple, el monestir, bueno, la nau de l'església té un problema d'il·luminació. Ah. Allò està fosc. Facis el que facis, ho hauràs d'adequar. Clar. Avui en dia les solucions lumíniques no són invasives i es pot resoldre de forma senzilla. En el refectori també hi ha ara mateix un problema que la llum està bé, no tan fosc com l'església, però obres d'art necessita una millora. Més il·luminació. La solució és també molt senzilla i molt barata, però s'ha de fer. I després els problemes en la música ja es compliquen una miqueta més, perquè normalment aquestes sales tenen molta reverberació. Aleshores, a partir d'un estudi d'enginyers acústics, pots decidir si s'haurà de ficar una miqueta, per exemple, de vellut, de material que absorbisca per llevar aquesta reverberació. Però no estem parlant ni d'actuacions invasives ni d'invasions cares. Vale, regresseu, bueno, ahí estoy para anar recordando. Anem ràpidament, per a que es doni temps també ràpidament, la veritat és que podríem dedicar dos o tres programes a totes aquestes històries, per a part d'aquest curs d'especialització en història medieval del 13 al 15 d'abril, però ens havien quedat en juny, esteu de vacances en estiu, torneu el 9 de setembre amb Guillermo Tomás. Guillermo Tomás és doctor per la Universitat de Saragossa, i és tècnic facultatiu de l'Arxiu de la Corona d'Aragó. Llavors ell és especialista en l'origen de la llengua, entre altres temes, o vindrà a parlar sobre llengües en contacte, l'aragonès, el català, com baixen les llengües, i suposo que farà un incís sobre la situació actual de l'aragonès. I el 14 d'octubre es parla de l'època del califat Omeia d'Al-Àndalus. Des de la Universitat d'Oxford. Sí, tenim Cambridge, sí, ja. Per a que no n'hi hagués que cuentos, guardant les relacions internacionals. Tots contents. Tenim a Chris Wickham, que és el màxim especialista en alta edat mitjana, actualment a nivell europeu. És una figura, vaja, de primeríssim ordre, com David Abulafia, i ell ens parlarà d'això, no? D'aquest període Omeia a la península ibèrica, des d'una perspectiva social, però també econòmica, no? Vull dir, les relacions econòmiques entre els diversos territoris, i ho farà... He de dir que tant Abulafia com Wickham ho faran en castellà, perquè no dominen el català, com si ho feien Paul Friedman i Robert Archer, sí. Però vull dir, són primeres espais. I ja per a tancar, l'11 de novembre arriba des de la Universitat de Lleida Alberto Velasco per a parlar sobre... Per a parlar de les representacions, de les visions que s'han anat produint sobre la figura de Sant Vicent Ferrer. I com això, diverses interpretacions. Velasco, a banda d'assessor d'art i professor associat de la Universitat de Lleida, va ser curador del Museu de Lleida, malauradament famós per el conflicte al voltant de les obres del monestir de Sixena. Va ser ell qui va tractar tota aquesta polèmica i el mantenidor que va haver de gestionar tot allò. Bueno, tot això durant, ja hem dit, des de febrer a novembre, en semicilla de temps, però no podem tancar aquesta xerreta sense fer menció del 13 al 15 d'abril, torna el curs d'especialització en història medieval. És una crida que feu als doctorants i doctorandes. És important, hi ha diverses opcions, modalitats, sí. La qüestió és facilitar la participació. Sí, les conferències tenen una perspectiva i un objectiu divulgatiu, el curs sí que és més tancat perquè va
dirigit per a joves especialistes que estan formant-se, que venia de darrere i que amb la Mancomunitat hem pogut recuperar i que, bueno, jo vull destacar això, que com amb les conferències, també el curs té un impacte que va més enllà dels murs del monestir, perquè els xicons s'allotgen a l'hotel de tavernes, els dinars i sopars se fan a Simat o a tavernes, en funció de com va la cosa, i per tant jo crec que això és important, no? Vull dir que l'administració no només organitza un sarau, sinó que intenta que vagi més enllà del seu efecte. Repercutir en l'economia local, en aquest cas en el territori, tot el conjunt de la Vall d'Igna. Doncs bé, posem el punt final, sempre interessant, veieu. Sabeu com organitzar els diferents perfils de ponents i de temàtiques per atraure l'atenció del públic potencial? Recordem, entrada lliure en totes i cadascuna. Anirem informant pas a pas i recordant cada mes, entrada lliure fins a completar l'aforament. Josep Antoni, Frederic, moltíssimes gràcies. Enhorabona per la tasca que esteu desenvolupant. I bueno, ja que tenim ací el vicepresident que s'encarrega d'aquestes qüestions des de la Mancomunitat, tu creus que ja este cicle del Grup Arca ha vingut per a quedar-se al monestir, no? Esperem que sí. Continuarà en tercera, quarta... Per part del Grup Arca... Per part del Grup Arca no faltarà la força d'empenta. Per part de la Mancomunitat tampoc. La conselleria ja confia en vosaltres. És el que digueu. Moltíssimes gràcies. Fins una pròxima. Estem en contacte. Posem el punt i final, ja hem vist, continua l'evolució d'activitat cultural amb el monestir de Santa Maria de la Vall d'Igna, ubicat en Simat, com a escenari que ens torna a obrir les portes amb este segon cicle d'aquestes xerrades per a part de la història medieval de la Corona d'Aragó, però moltes, ja ho hem escoltat, moltes més activitats que s'esperen en el monestir ubicat en Simat de la Vall d'Igna. Gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos. I el que diem, si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos, ací, en Telesafor. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.